La Garriga s'ha traslladat aquest cap de setmana a finals del segle XIX i principis del XX. L'estètica modernista ha estat ben visible al poble des de divendres fins a diumenge, amb un gran nombre d'activitats relacionades amb aquesta època, en què a la Garriga hi va créixer l'estiueig provinent de Barcelona. Diumenge, per exemple, s'ha fet una desfilada de moda d'època modernista, a càrrec del taller de costura que s'ha fet durant l'any. Doncs estem molt satisfets, ja que enguany aquest any doncs, han tingut molta gent més caracteritzada, perquè en el taller de costura també hi ha hagut molta més gent, i en general doncs, valorem molt positivament doncs, perquè bueno, la gent ha participat molt, s'ho està passant molt bé i ho valorem doncs, positivament. L'Ajuntament proporciona aquest taller perquè la gent faci doncs, una festa participativa entre tots, que gaudim de la festa i donar a conèixer una mica els avantpassats d'aquí de la Garriga. Va tenir una gran importància la Garriga. S'han apuntat moltíssimes noies, molt bé, ha sigut un èxit total i la veritat és que estan molt, molt il·lusionades de la manera que ho han fet. Aquest cop una vintena de persones ha participat al taller de costura, una bona manera d'implicar el poble en aquestes jornades modernistes. Aquesta ha estat la setena edició d'un cap de setmana ja consolidat. Fent aquest viatge a principis del segle passat, el que estem és posant en valor els nostres orígens, la nostra identitat i, per tant, doncs, d'alguna manera donar-nos a conèixer. La Garriga vol així reivindicar el passat modernista que va deixar l'estiueig de principis del segle XX.